Així s'ha despertat avui de matí al pàrquing de Punta Prima a Sant Lluís. Una setantena d'autocaravanes d'arreu de les illes han acampat aquest cap de setmana a la urbanització. És un dels tres municipis de Menorca que disposa d'una zona habilitada per a aquest tipus de vehicles. Aquí poden estacionar, carregar aigües netes o buidar aigües brutes. A Mallorca, però, ho tenen més complicat. No hi ha cap espai habilitat i només hi ha un punt per buidar-hi les aigües brutes en tota l'illa. I reivindicam un poquet es poder tenir un espai on poder tirar les aigües brutes, fer les coses bé, perquè també pensam que només la gent que vivim allà ja no tenim el lloc per poder fer-ho, però és que ve mil i una persona de viatge d'estrangers i la gent callada, que a bon tir això, si no ho sap. Asseguren que volen practicar el campisme de manera correcta i sostenible, però que les illes no estan preparades per les més de 3.500 autocaravanes que es calcula que estan homologades. Segons el sector, només hi ha una opció, regular l'activitat. Per favor, les autoritats ja m'ho tenien en compte, perquè el nombre de vehicles ja és bastant elevat, i sobretot, tot això s'ha de regular, no podem anar d'aquesta manera. A més, asseguren que és un turisme que està en auge, que té un gran impacte econòmic en el comerç local i que ajuda a desestacionalitzar la temporada. Nosaltres no volem venir a Menorca el juliol o l'agost. És que és de cap manera vindríem, no ens interessa. Nosaltres podríem venir ara, en gener, al novembre, quan no hi ha ningú. Un turisme alternatiu als hotels o als apartaments perquè les vacances vagin sobre rodes.